J. Hernáiz patrocina este informatiu. Cuidar el peu diabètic per a previndre amputacions. Canviem la mirada. L'alcohol no és la diversió. Aumenta el número de persones afectades per la diabetes. En Espanya hi ha afectades més de 206.000 persones. I en este Dia Mundial de la Diabetes, des del Col·legi Oficial de Podòlegs de la Comunitat Valenciana, se'ls dona una xifra preocupant. Dels prop de 14 milions de pacients amb diabetes, un 20% patirà risc d'amputació en les extremitats inferiors. Una dada estreta d'un informe realitzat pel Consell General de Col·legis Oficials de Podòlegs presentat al Ministeri de Sanitat. Cada 20 segons, en algun lloc del món, un pacient patirà una amputació de la cama com a conseqüència de la diabetis. La millor forma de no arribar a situacions extremes és la prevenció, tant domiciliària per part de pacient que ha de seguir una sèrie de recomanacions, com també assistencial per part del podòleg. Entre aquestes recomanacions està ser meticulós en la inspecció diària dels peus, mantindre'ls nets, secs i hidratats, així com evitar anar descalç fins i tot en estiu. Gandia està present fins demà dimarts en la Mediterrània Gastrònoma, que se celebra a Fira València. Es tracta d'una iniciativa que té com a objectiu dinamitzar i reforçar la cadena de valor del sector de la gastronomia en el seu àmbit més professional. L'esdeveniment compta amb la participació de 150 expositors nacionals i internacionals, on professionals, curiosos i amants del bon menjar descobriran diferents propostes relacionades amb la gastronomia. Es tracta de la tercera participació de Gandia en este esdeveniment, que reforça l'aposta des del Departament de Turisme per la qüestió gastronòmica i la promoció de la marca gastronòmica Tasta Gandia. La presència de Gandia està basada en l'estand d'informació turística dins de l'espai de València Turisme, on s'incideix sobretot per a posar en valor la nostra gastronomia i fomentar el turisme gastronòmic. El regidor de Turisme de Gandia, Vicent Mascarell, ha valorat esta qüestió, al mateix temps que ha assenyalat que este cap de setmana tenia lloc la mitja marató de Gandia, un esdeveniment esportiu que també es pretén impulsar per a que contribuïsca a eliminar la estacionalitat de la platja de Gandia. Canviem la mirada. L'alcohol no és la diversió. Aquest és el lema de la campanya que ha preparat l'Ajuntament de Gandia per al Dia Mundial sense Alcohol, que se celebra demà dimarts 15 de novembre. Des del Departament de Polítiques Saludables, al costat de la Unitat de Prevenció Comunitària de Conductes Addictives, la UCA, volen posar l'accent en el perill que comporta l'ús abusiu d'alcohol, sobretot en els joves. Per evitar aquests problemes, durant aquesta setmana han llançat una campanya d'informació per a conscienciar no sols a la joventut, sinó a la resta de la societat. L'última enquesta nacional d'estudis ha detectat que hi ha un consum rellevant de begudes alcohòliques, malgrat estar prohibida la venda a menors d'edat. 7 de cada 10 estudiants d'entre 14 i 18 anys afirmen haver begut en l'últim any, mentre que 5 de cada 10 ho han fet en l'últim mes. La regidora de Polítiques Saludables, Liduvina Gil, ha insistit en la necessitat de conscienciar els joves de la xacra social que suposa l'alcohol. I que en esta, són conscients, en aquest cas, de lo que es respecte a la lacra social que té l'alcohol. Perquè sobretot és que no n'hi ha la percepció de que l'alcohol és una droga, o sigui, ho veiem com una cosa natural, ¿vale? I per tant, aquesta percepció de que no és una droga fa que la gent la prenga i que siga un ús i un abús, perquè pensen que no va fer-nos mal. No? Per a la tècnica de l'UPCA, Eva Mauri, és necessari fer reflexionar a la joventut sobre el consum d'alcohol i a la resta de la població sobre la prevenció perquè s'està normalitzant el seu consum. Les últimes generacions i les noves generacions tenen un concepte molt clar respecte de lo perjudicial que és el tabac, però l'alcohol no. I ahir no, sí que vinc a recolzar el que estava dient l'Iduvina. Clar, si des de casa estan veient com qualsevol cosa se celebra en una copa en la mà, estem normalitzant el consum d'alcohol, estem dient no és perjudicial. I estem acostumant-nos a que qualsevol celebració es fa amb alcohol. La sala Coyalas de Gandia acull fins al pròxim 22 de novembre l'exposició del fotoperiodista Àlex Oltra, La Càritas del segle XXI. L'exposició consta de més d'una trentena d'imatges realitzades per Oltra durant l'últim any, en les quals s'expliquen els projectes socials de l'organització religiosa.
Encara que Càritas té una vessant religiosa innegable, el ben cert és que es tracta d'una entitat social i humanitària que està oberta a qualsevol col·lectiu, la qual cosa trenca amb els prejudicis que algunes persones tenen d'ella. En el compendi fotogràfic d'Àlex Oltra es tracta de plasmar esta realitat, més enllà del drama que existeix quan una persona ha de recórrer a Càritas per afrontar una situació precària per la qual està travessant. Uno quan pensa en Càritas sí que és de veres que li suggereixen una sèrie d'adjectius paternalistes, no? Com llàstima, compassió o pena. No? I jo el que he descobert ha sigut que sí, que estava equivocat, que tenia aleshores prejuïcis i he descobert que el que jo sentia s'ha convertit en força de voluntat, en els voluntaris, en la seva dedicació als altres i sobretot a l'esperança. Continuem revelant candidats a les eleccions municipals de 2023. En aquest cas parlem de Compromís per Potries, que portarà com a cap de llista Sergi Vidal, que agafa el testimoni de l'actual alcaldessa Assumpta Domínguez, que ha decidit que no repetirà com a candidata. L'Assemblea de la Formació Nacionalista coneixia la decisió divendres passat i en aquest mateix moment es proposava Vidal com a candidat, que aconseguia l'aprovació del col·lectiu local. D'esta manera, l'actual regidor de Cultura i Patrimoni substituirà Assumpta Domínguez, que ha sigut alcaldessa de Potries les dues últimes legislatures. La nacionalista ha assenyalat que és l'hora del relleu, en una decisió que afirma ha sigut molt meditada, conscient i necessària per a donar un nou impuls a la gestió al capdavant de l'Ajuntament. De la mateixa manera, Assumpta Domínguez qualificava estos 8 anys com apassionants d'intensa gestió i de dedicació plena amb l'únic objectiu de millorar la vida de les persones de la localitat. Cap de setmana molt d'esport on destaquem en el futbol la gran presentació que es va viure ahir en La Plana amb la festa completa per al Club Esportiu La Font, que després de presentar a tots els equips de totes les categories, el amateur aconseguia també una importantíssima victòria per 3-1 front a la Unió Esportiva Canals d'Esteban Cana amb gols de Vicent Yasser i també el doblet de Vicent Falquet Percha. Per la seva banda, qui no podia comptar amb la mateixa sort era la Unió Esportiva Tavernes, que caïa front al líder invicte per 0-2 front al Ontinyent 1931. Destacar també que este cap de setmana la Unió Esportiva Beniopo continuava el seu ritme imparable en segona regional. 7 victòries en 7 partits de Lliga, la última ahir mateixa a domicili front a l'Atlètic La Vall per 1-2 amb gols de Marc Fuster i Ivan Zamora. Hot Air Knife ha patrocinat este informatiu.